treballa i riu. No cal que viatgis a Copacabana, queda't a casa amb la cubana. Queda't a Barcelona aquest estiu. En aquest meravellós 25è aniversari del bus turístic, la cubana, us desitgem molta felicitat. Us desitgem que pugueu continuar amb tota l'energia, amb tot l'amor i amb tots els èxits que han fet que tants i tants turistes de tot el món coneguin Barcelona i l'estimin. Per molts anys, moltes, moltes felicitats, i com que no hi ha aniversari sense pastís, la cubana us regala un gran pastís. Moltes felicitats! Moltes felicitats! Et desitgem, bus turístic! Moltes felicitats!